ya tienes tu nieve. Pues ¿cuántas toneladas dijeron que querían? Tonelades, diu. Però què? A qui has trucat? No, però qui has trucat, tu? Escolti! Estàs boig? Escolti, ¿Sí, porta pistola? Escolti, eso tiene que haber sido un malentendido, Sí, ¿eh? es un malentendido. No, nosotros no queremos esta nieve, ¿eh? No, no, Nosotros no. queremos nieve de la buena, ¿sabes? De aquella... De la de esquiar. De la nieve de esquiar, ¿sabes? Però qui has trucat? Esta nieve no nos gusta, no es buena. ¡Ah! Auxili! Sisplau, que algú t'ajudi! Sols, cabrón, és l'última vegada que col·laboro amb tu. Però què dius? A qui collons has trucat, tu? És un contacte directe que tenia. Sí, contacte directe, de Rússia, no? Que t'agraden molt a tu els russos, eh? Bueno, pues trucant a Turlàndia, que ens ajudi o algo, no? Sí, ens ajudaran a Turlàndia. Auxili!